Hola peques, estic ací per a contar-vos la següent història del conte Cos que erelles per al cor. Vosaltres ja coneixeu les tres primeres històries, una, dos i tres. Avui anem a conèixer la número 4, en la que un gran somriure dibuixat era la pista. Aquesta història s'anomena Somriures contagiosos, com els que tenim a classe de tant en tant, quan a un xiquet o a la mestra li entra la risa i després li la pega a un altre i a un altre. I al final acabem tota la classe pisats de riure. Que divertit, veritat? Bé, anem a veure què li passa en aquesta història a aquestes dos senyoretes. Avui, Noa, que és aquesta xiqueta, passa el matí amb la seua padrina, Sílvia, qui sempre li ensenya coses sorprenents. Noa, saps que tots podem aprendre a fer cosquerelles als cors? Les emocions són molt contagioses. Si sembres alegria en una persona, aquesta pot contagiar-la a totes les demés persones amb les que es troba al llarg del dia. No et pareix fantàstic? Mireu la cara de Noa. Jo crec que sí que li pareix fantàstic. Ulls oberts, boca ben oberta... Està molt sorpresa d'escoltar totes les coses que emocionada li conta la seua tia Sílvia. Pareix una dona molt alegre, veritat? Mireu tots els colors que té al seu taller de costura. Tia Sílvia, i com es fan cosquerelles als cors? Li pregunta Noa intrigada. El que més li agrada als cors són els somriures i les rises, li contesta. Per què no pensem juntes una llista de coses que creem que li donen alegria? Pensa en les coses que t'agraden a tu i així juntes van començar a fer un inventari. Van agafar llapis i paper i van començar a escriure. L'inventari de la tia Sílvia deia un nas de pallasso, com aquest d'ací. Vaja, que divertit! Una gran riallada, un acudit ben contat, una sonrisa amb la boca tancada, a veure el vostre somriure amb la boca tancada, i un somriure mostrant les dents, dents fora tot el món, un somriure en silenci i un somriure ruïdós. L'inventari de Noa diu una carassa singular. Vinga tot el món a fer carasses. Una cançó divertida. Una guerra de coixins. Una pel·lícula de risa. Un esternut de campionat. Atxix! Un somriure de bon dia. Una caiguda graciosa. Ballar. Compartir caramelets. I una abraçada molt gran. Aquestes són les coses que tia Sílvia i Noa van escriure al seu inventari per a fer somriure als cors de la gent. Sílvia li proposa a Noa que avui siga el dia de repartir somriures i alegrar els cors. Juntes i sent de casa i es troben al senyor Rufo, que sempre refunfunya. Li saluden amb un gran somriure i l'home es queda molt sorprès. Ja no està enfadat? Se li ha contagiat el bon humor? Això funciona! I aixina tot el dia, repartint alegria per totes parts, amb un gran somriure. Ara no ho té clar. Si volem sentir i contagiar alegria, felicitat, il·lusió i benestar, tenim que obrir les portes del nostre cor a somriures i a les rises. Obriu bé els ulls. Fixeu-vos en que tot té sempre més d'una cara. Tot pot ser trist o divertit segons com ho mires. Cosquerelles baix dels braços. Cosquerelles de colors. Cosquerelles delicades. Cosquerelles sonores. Cosquerelles a la panxa. Cosquerelles mentre cantes. Cosquerelles que contagies. I fi. Aquesta és la història de
Noa y la segua tía Silvia, que le enseña a contagiar sonriures a los cors de todo el mundo. Y conte contat, conte acabat. Y per la chimenea se va volant, volant, volant. Pero abans d'anar-me'n, tinc que ensenyar-vos la pista del següent conte. ¿Sabeu el que és? La quinta història té com a pista un esquirol. Què serà? Pronto ho sabrem. Adeu, amics!